Bon dia a tots i totes. Avui, des del Museu d'Art Sacre de Mallorca, volem aprofitar la tornada de les classes per presentar-vos el nostre programa de visites guiades per a grups escolars. Oferim visites al Museu d'Art Sacre, a la Catedral i visites combinades als dos espais. Totes les visites estan dirigides i adaptades a alumnes d'educació infantil, primària, secundària, batxiller, formació professional i educació per a adults. En total, disposem de 5 recorreguts diferents. Els secrets de la nostra col·lecció. En aquesta visita recorrem les sales del museu i expliquem des d'un punt de vista històric, artístic i religiós les obres més destacades. Aprenent religió a través de l'art. En aquest cas és una visita pensada com a complement de l'assignatura de religió, ja que expliquem la vida de Jesús, de Maria, els sants més importants i l'Església a Mallorca. Endinsa't a l'edat mitjana. És un recorregut en el que ens centrem en explicar la societat i la cultura de la Mallorca medieval a través de les obres del museu. Dracs i llegendes. Aquesta és la visita pensada pels més petits, ja que relatem la llegenda de Sant Jordi, de Sant Antoni, de Sant Cristòfor i també del drac de na Coca. Dits i fets. Aquesta seria la visita combinada de la catedral i en aquest cas explicam llegendes i històries populars vinculades a la nostra tradició, a la vegada que recuperam antigues dites que s'estan perdent. En totes les visites es fomenta la participació dels alumnes, el respecte i l'esperit crític. A més, disposem de material didàctic per preparar la visita i també per repassar tot allò après. Si necessiteu més informació, estem a la vostra disposició a través de les xarxes socials, el correu electrònic o també la web. Esperam que dugueu la vostra aula al museu i us esperam amb molta il·lusió.